Després de tres dies de protesta, els pares dels alumnes de l'escola César Martinell del Pinell de Braia a la Terra Alta han decidit aquest dijous tornar a portar els seus fills a l'escola. El bloqueig de l'inici escolar promogut pels pares s'originava arran de la disconformitat amb els mètodes de formació exercits per dues mestres de l'escola. A hores d'ara, les docents es troben de baixa per malaltia. Els mateixos pares, a través d'un comunicat, han expressat la decisió de tornar a dur els seus fills a les classes després que el Departament d'Ensenyament s'hagi compromès a vetllar per la qualitat de l'educació dels xiquets del centre. En el cas que es reproduïsquen els problemes, els pares es reserven el dret a emprendre noves reivindicacions si els compromisos trontollen. L'Associació de Pares ha demanat al Departament que mantinga fins a final de curs els mestres substitutes, que a hores d'ara estan cobrint les baixes de les dos titulars amb les que han mostrat el rebuig per la seva tasca. Quatre dies després de l'inici del curs escolar 2016-2017, torna a la normalitat a l'escola César Martinell del Pinell de Brai amb l'assistència dels 55 alumnes inscrits.